Faré aquest primer perquè és un poc més perillós. L'espermes, les pilles, l'ésser, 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 l'espermes. Ui, per això era perillós. Aquest és un poc més simpàtic. Cançons, mans, coves, en quina paraula podré dormir aquesta nit? I ara aquest és darrer de tots, com que mai no sé quin trial fareu vosaltres. Ai! Allà. Mira com és. Aquest està dedicat en els meus avis, curiosament, i se diu Torrent de la Mosquera. Perquè en el Torrent de la Mosquera, el meu avi, que a Mallorca li deien padrí, i el padrí no. Sí, filla. La família. Idò, quan tenia 6 anys, se va fotre dins el torrent i se va rementar totes les dents. Va fer uau, en sa bici. I jo vaig dir, això és una història tan bona que he de fer un poema. Però quan en Gabriel Ferreter deia que els poemes havien de ser prou mistèrics i plens de secrets, com perquè els periodistes, la gent de la tele i els mediocres no els entenguessin. I jo vaig dir, perfecte, idò, faré un poema que parli de quan el meu padrí se va fotre un pinyo, però que només ho sapiguem els qui estiguin aquí en el recital i els qui llegeixin el llibre amb amor, perquè això és l'important, amb amor. Vem una cita en Josep Albertí, que diu, parlant de què hi farem els llindars mercúrics quan el sol i la magrana tots temps es genspien a la matinada dels olis. Xup, xup. Ens acostarem puputs a la murtra. La tarda pudirà a fura i tu, a eina de safreig, fotrem bonys al pus de la joventut, amarats de nafres i crostes feridores, ginjolarem, se'ns assabreu. Revinclaràs les cames, oferint-me les fortes i nues a l'elogi del cactus com una niuada de dragons, un cò de furor, la d'albes. L'albó, talment un fuet de despulls, rescatarà queixals de padrins, davall les manes en flama. Emoció de criatures brillants, esplendor de pins, tot exaltats. Oh! Gràcies.